Avui farem codonyat amb la CCM. El primer que farem és rentar-los bé. Els posem dins de l'olla i l'emplenem d'aigua. Els posem al foc i esperem a que bulli. Un cop arrencat el bull, els deixem de 5 a 8 minuts. Baixarem el foc i taparem. Passat aquest temps, introduirem l'olla dins la CCM. Ho deixarem de 2 a 4 hores. Ja podem treure l'olla de la bossa. Depenent del temps que els hagis tingut, hauràs de comprovar si els codonys estan cuits. Jo els he tingut 4 hores i estaven perfectes. A vegades els temps de cocció no són tan llargs, però jo tinc coses a fer i mentrestant ho deixo a dins. Sempre així m'asseguro que estan ben cuits. Traiem els codonys i, com veieu, són molt calents. Els deixem atemperar una mica abans de pelar-los. Els hi traiem la pell, que un cop cuits és molt senzill de fer, i els tallarem a trossos petits. Hem pesat la fruita amb net i fa 650 grams, per tant posarem la meitat de sucre. Posem la fruita i el sucre dins d'una olla i encenem el foc. Ho deixem tapat un parell de minuts. Ho anem remenant fins que el sucre es va desfent. És millor posar el foc baix per evitar que es cremi. Ara el sucre ja s'ha dissolt. Podríem fer dues coses: acabar la recepta amb el mètode tradicional, remenant i remenant, o posar-ho dins la CCM. Remenar confitura, els que ja ho heu fet ja sabeu que és perillós. El sucre esquitxa i et cremes. Així que jo he pensat, millor ho poso a la CCM i a veure com queda. Ara ja és dins a la bossa. Ho deixaré una hora. Ja sé que els temps d'espera es poden fer llargs, però no has d'estar pendent. Pots estar a casa fent altres coses o sortir sense cap perill. Encara és calent, tenim més de 75 graus.
La textura és perfecta, està ben cuita i ara la xafaré amb aquest estri que tinc per fer puré de patata. També podríem fer servir una batedora de mà per aconseguir una textura més fina. Ho posem dins un motlle, aplanem la superfície i ho deixem refredar. Després ho posem dins la nevera. Abans de posar-lo a la nevera li vaig posar al damunt un paper de cuina, així va absorbint la humitat. Per ser el primer cop que la faig estic contenta i us puc assegurar que ha quedat ben bona. Us dic un secret? L'hem provat amb formatge manxec i també amb cabrales. L'heu de provar, teniu l'èxit assegurat. Ingredients: 650 grams de codony, es pesa després de cuit, i 325 grams de sucre, la meitat del pes dels codonys. Ja saps, si t'ha agradat la recepta, subscriu-te al canal i clica la campaneta per més vídeos.